Bon dia, good afternoon. Welcome everybody to this event Bona fighting. tarda i benvingudes totes a aquest acte de lluita contra les violències masclistes dels 4 motors per Europa. És un acte paral·lel del segon congrés sobre l'erradicació de les violències masclistes que acaba avui. Jo sóc l'Helena Tarifa, sóc periodista, sóc experta en gènere i en polítiques europees i també sóc membre de GAMAC Europa, que és una aliança de gènere i mitjans de comunicació, i seré la moderadora de l'acte d'avui. Primer, una breu introducció sobre els 4 motors per Europa. Els 4 motors per Europa és una de les xarxes de cooperació interregional europea més estable que es va signar el 1998 per part de les 4 regions més industrialitzades i centrades en la recerca d'Europa, que serien Alvèrnia-Alps, Roine-Alps, Baden-Württemberg a Alemanya, Llombardia a Itàlia i Catalunya a Espanya, amb la idea d'augmentar el potencial científic, econòmic, social i cultural d'aquests territoris i de participar activament en la construcció europea, sobretot a través de postures compartides. Des del setembre de 2020, Catalunya en té la presidència dels 4 motors per Europa d'aquesta xarxa i el programa de la presidència catalana es basa en els 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible de l'Agenda 2030, així com el New Green Deal europeu. I a més està desenvolupant 30 iniciatives concretes en el marc d'aquest programa, una de les quals és aquest acte que celebrem avui. Per anar entrant en matèria d'aquest acte, destacaré que en aquesta segona edició del Congrés sobre l'Erradicació de les Violències Masclistes que ha organitzat l'Institut Català de la Dona, persegueix l'objectiu concret de destacar l'impacte de la pandèmia i el confinament des del punt de vista de les violències masclistes, així com les estratègies, aliances i aprenentatges que s'han anat generant entre diversos agents socials en temps de Covid-19. En aquest acte d'avui, les representants de les organitzacions corresponents de cadascuna d'aquestes 4 regions, els 4 motors per Europa, reflexionaran sobre l'experiència de gestionar les violències masclistes durant la pandèmia. Per començar, però, donaré la paraula a l'Elisabet Nebreda, que és la secretària d'Acció Exterior i Unió Europea del Govern català, que ens dirigirà unes paraules de benvinguda. Gràcies, Helena. Benvingudes totes a aquest acte paral·lel dels 4 motors per Europa que es celebren al marc del segon congrés sobre l'erradicació de les violències sexistes masclistes. M'agradaria agrair a l'Institut Català de la Dona que hagi proporcionat aquest espai de reflexió i d'establiment de contactes sobre les violències masclistes i per l'oportunitat d'incorporar les veus i les experiències d'aquestes 4 regions, els 4 motors per Europa, en la seva lluita contra les violències masclistes durant la pandèmia. M'agradaria aprofitar l'oportunitat també per donar les gràcies a les regions dels 4 motors per Europa per la seva participació i sobretot a l'Andrea Bosch per l'Oficina de Coordinació del Grup Regional del Refugi de Dones Autònomes de Baden-Württemberg, l'Anna Lorenzetti, coordinadora de la lluita contra les violències masclistes de la Universitat de Bèrgamo, la senyora Cécile Langlois, la directora regional que s'encarrega dels drets de les dones a Alvèrnia-Roines-Alp i també la Núria Ramon de l'Institut Català de la Dona. Com bé sabran, Catalunya ara mateix té la presidència d'un any dels 4 motors per Europa d'aquesta xarxa i ens centrarem en els 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible de l'Agenda 2030 de Nacions Unides. De fet, el programa per la nostra presidència es basa en el convenciment que enfortir la resiliència de les nostres societats a través de models transformatius com l'Agenda 2030 de Nacions Unides i el New Green Deal europeu ens pot portar a aconseguir un futur millor i més sostenible per tothom i superar els costos de la crisi social econòmica de la pandèmia. De fet, hi haurà aquí exemples del compromís de les regions sobre l'ODS
5 sobre igualtat de gènere. Totes sabem que pretén buscar una societat més inclusiva i equilibrada, promovent polítiques d'igualtat de gèneres i promoure instruments per erradicar la violència, sobretot contra les dones. I, a més, és un exemple del seu compromís durant la crisi de la Covid-19. A mesura que ens endinsem en la segona onada de la pandèmia i veiem la imposició de noves restriccions, no cal que oblidem que durant el primer confinament les violències masclistes van augmentar. Segons les estadístiques de l'Institut Català de la Dona, entre el 16 de març i el 15 de maig, els primers 2 mesos del primer confinament, el nombre de trucades al servei d'atenció a les víctimes de violències masclistes va augmentar un 88%. 88%. En aquests 2 mesos, aquest servei va haver de gestionar 913 casos nous. Les administracions públiques normalment veuen el món a través de dades i estadístiques i això és quelcom que elimina l'element humà, d'una manera o altra, que hi ha darrere les xifres. Però aquest 88% d'augment i els 913 casos nous no són només xifres espantoses, sinó que són dones reals amb noms, amics i famílies. Tenim l'obligació d'analitzar i aprendre què és el que no es va fer bé, quines forces es van desencadenar en aquesta primera onada per assegurar-nos que establim els mecanismes necessaris per evitar tot aquest dolor en aquesta segona onada. Estem determinats a posar fi a aquesta xacra i farem el que calgui per fer-ho. Per fer-ho cal que treballem juntes, les administracions públiques, els agents socials, les organitzacions de dones, tothom. Tota acció que duem a terme compta, perquè això no és un problema generacional. A mi em sembla terrible la imitació de models tipus masclista que tenen els adolescents avui dia. Per sort, cada dia hi ha més dones empoderades disposades a aixecar les seves veus i denunciar aquestes situacions. Espero que aquest acte paral·lel ens ajudi a intercanviar bones pràctiques, experiències i lliçons apreses d'altres territoris europeus que també lluiten contra les violències masclistes i ho han fet durant la pandèmia i que això... Gràcies, Elisabet. Crec que és un acte d'allò més apropiat. És apropiat celebrar-lo ara per les xifres que estem veient. És un tema molt urgent que cal abordar, sobretot per les dones i criatures que pateixen aquesta violència a tota Europa, que han quedat amagades pels efectes de la pandèmia. Doncs ha arribat ara el torn de les nostres ponents. Començarem amb el debat, que se centrarà en 2 preguntes clau i després doncs donarem peu a les preguntes del públic i farem un debat més obert. La senyora Nebreda ja les ha presentades, però ho tornaré a fer jo també. Tenim amb nosaltres, com a representant de Catalunya, la senyora Núria Ramon, que és la directora de l'Institut Català de la Dona. Com a representant de Baden-Württemberg tenim a la senyora Andrea Bosch, coordinadora del grup regional de treball de refugis de dones autònomes a Baden-Württemberg. De Llombardia tenim a la senyora Anna Lorenzetti, coordinadora de projectes sobre violències masclistes i efectes psicosocials i, a més, és professora associada de Dret Constitucional a la Universitat de Bèrgamo. I tenim també a la representant d'Albèrnia Roines Alps, la senyora Cecil Lanjoa, directora regional que s'encarrega dels drets de les dones i la igualtat dels serveis locals del govern nacional francès. La primera pregunta per a totes seria com ha afectat la pandèmia i el confinament als serveis que proporcioneu, a les vostres accions i en general a la lluita contra les violències masclistes a la vostra regió. La primera en parlar serà la Núria Ramon. Good afternoon. I wanted to begin Bona tarda. Volia començar
donant les gràcies a tothom per ser aquí. Abans de respondre la pregunta, presentaré l'Institut Català de la Dona. Som l'òrgan del govern català que s'encarrega del disseny, l'execució, la coordinació i la valoració de les polítiques d'igualtat de gènere i les polítiques per lluitar contra les violències masclistes que ha desenvolupat l'administració catalana. Per començar a respondre a la pregunta, doncs ara mateix, amb la inseguretat i la crisi, la discriminació s'intensifica i, per tant, hem vist un augment de les violències masclistes, sobretot quan va aparèixer la Covid-19 i vam haver de confinar-nos. El govern català ha aplicat diverses polítiques i mesures en diversos departaments per proporcionar seguretat a les dones víctimes de violències masclistes, per facilitar la coordinació i la col·laboració entre els diversos departaments del govern, les autoritats locals i el Consell Nacional de Dones de Catalunya i les organitzacions expertes es van enfortir les coordinacions per lluitar contra les violències masclistes. Començaré explicant què van fer a l'Institut Català de la Dona i després explicaré algunes accions de la resta de departaments de la Generalitat. Atès l'augment de trucades a la línia per a víctimes de violències masclistes, com hem dit, hi va haver un augment del 88%, doncs vam dur a terme les accions necessàries per donar assistència i seguretat a aquestes dones durant el confinament, prioritzant l'assistència presencial cara a cara en cas d'emergències. Una de les mesures per facilitar aquesta atenció va ser enfortir el servei que fa aquesta línia telefònica i poder posar les dones en contacte directe amb psicòlegs, personal d'infermeria, metges, etc. També per l'assistència jurídica que s'oferia a les 5 oficines de l'ICD. Es va enfortir aquesta presència i també es va enfortir el pressupost de serveis d'atenció a les dones a nivell municipal, més de 100 oficines a tot Catalunya, això també es va reforçar. A més del problema de la convivència forçada, del confinament i la mobilitat reduïda, que va desencadenar molts episodis violents, també les víctimes ho van trobar més difícil accedir a la seva xarxa de suport, com ara la família, els amics o els professionals. I poder notificar aquesta violència també es va dificultar. Òbviament es va enfortir la línia telefònica, se'n va fer difusió perquè tothom en fos conscient. Això va ser possible gràcies a la col·laboració de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i, a més, el Departament de Mitjans de Comunicació de la Generalitat es va emetre un anunci en prime time a TV3. També vam llançar una campanya que es deia Espai lliure de violència masclista. Això es va, per exemple, durant la pandèmia, en farmàcies o botigues d'alimentació. Bàsicament s'oferia als clients poder trucar al servei d'atenció telefònica i es va desenvolupar aquest servei en 10 idiomes diferents i bàsicament fins al 5 de maig es van rebre moltes trucades en aquest servei. A més, es va introduir una nova secció a la pàgina web explicant els serveis per a aquelles dones que patien violències masclistes durant el confinament i des dels diversos departaments governamentals, les autoritats locals i les organitzacions expertes. A través de les xarxes socials vam aplicar una campanya anomenada Agafa el guant per millorar la protecció de nens, adolescents i joves adults que també eren víctimes de violències masclistes. La idea de la campanya era ajudar-los a identificar la violència que podien estar experimentant, que coneixessin els recursos disponibles i promoure un espai virtual de suport segur utilitzant un challenge i un hashtag concret. Pel que fa a les formacions de violències masclistes que va dur a terme l'Institut Català de la Dona, vam seguir celebrant aquestes formacions, però vam passar a l'espai online a partir de març i el resultat ha estat d'allò més positiu i la idea és seguir amb aquest format l'any que ve. Pel que fa a les mesures que van adoptar diversos departaments, la Generalitat de Catalunya, intentaré resumir-les, com a mínim destacar les més rellevants. La Conselleria de Treball, Assumptes Socials i Famílies va oferir, per exemple, serveis d'intervenció especialitzats, es va restringir l'accés, excepte situacions d'emergència, i bàsicament es va optar per la videoconferència per estar en contacte amb aquestes famílies. La prevenció de les violències masclistes entre les dones, els nens i els adolescents és una prioritat
Busquem la prevenció d'aquestes violències a través de la visibilització i la promoció de la llibertat en les sexualitats i les relacions sexoafectives. El Ministeri de Treball, la Conselleria de Treball, va aconseguir promoure aquesta prevenció. La Conselleria de Justícia va dur a terme trucades en cas d'emergències extremes. Per exemple, l'atenció a víctimes de crims basats en violència masclista i va accelerar la part judicial. La Conselleria de Territori i Sostenibilitat també va decidir renovar de manera autonòmica el suport que oferien. I pel que fa a la Conselleria de Salut, van publicar una sèrie de recomanacions per a aquelles dones víctimes de violències masclistes i van enfortir aquesta pota de la seva feina. I bàsicament es va treballar a través de tot el govern i les autoritats locals, sobretot el Consell Nacional de Dones de Catalunya. Doncs l'aplicació d'aquestes mesures va ser possible per la seva coordinació interinstitucional molt forta. Gràcies. Gràcies, Núria. Donem la paraula ara a l'Andrea Bosch de Baden-Württemberg. Endavant. Gràcies per la invitació i la possibilitat de ser aquí avui. Com a part de l'Oficina de Coordinació, jo represento 9 refugis de dones autònoms a Baden-Württemberg. Aquests 9 refugis estan a tot Baden-Württemberg, en ciutats petites i regions rurals, així com a la capital, Stuttgart. En total, a Baden-Württemberg hi ha 42 refugis per dones i els seus fills i criatures que han estat víctimes de violències masclistes i 750 llocs disponibles per a aquestes persones. A més, hi tenim centres d'assessorament que s'especialitzen en violències masclistes que normalment estan associats a les mateixes organitzacions que gestionen els centres. Hi ha menys centres especialitzats a les zones rurals i els centres d'assessorament que tenim a Baden-Württemberg, lamentablement, tenen poc personal. M'he de centrar en la situació en aquests albergs per dones i l'impacte que ha tingut la pandèmia en els nostres albergs. D'entrada, molts d'aquests albergs van haver de reduir les seves capacitats per les situacions de convivència en aquests albergs o centres on es compartia el lavabo, els pisos i la cuina. I, per tant, havíem de reduir el risc d'infecció als albergs. Els albergs van intentar llogar pisos addicionals per poder derivar a les dones i als seus fills i reduir així el risc d'infecció i d'altres van buscar nous espais per a les persones que queien malaltes o les dones que arribaven noves. Òbviament, hi va haver una reducció de capacitat, però, a més, vam haver de cobrir nous costos i això va suposar una sobrecàrrega de feina pels educadors socials. Realment hi ha una manca de recursos. La reducció de capacitat vol dir que hi ha menys ingressos financers per les organitzacions a l'hora de cobrir els costos i les organitzacions, per tant, es veuen amb un dèficit financer i han de tirar de reserves. En segon lloc, la reorganització dels processos als albergs per dones va ser molt complexa, va costar molt de temps i, a més, molt cara. Per exemple, als albergs, sovint els educadors socials no estan preparats per treballar de manera digital, fer teletreball o les mesures de seguretat com ara la mascareta, etc. També com a part de l'Estat federal de Baden-Württemberg i en nom de la República Federal d'Alemanya es va poder comprar ordinadors, software d'assessorament digital i també un subsidi per poder llogar pisos, però els fons públics no van arribar a cobrir tota la despesa i no hi va haver finançament per contractar nou personal, que era el que necessitaven els centres.
Així que la càrrega dels albergs la càrrega de feina va augmentar significativament i les condicions van empitjorar. En tercer lloc, la pandèmia és un gran repte per les dones, els nens i els treballadors socials dels albergs. Durant el confinament, a la primavera, va ser molt important donar suport a les mares i als seus fills amb el que és l'escolarització dels nens i des que van tornar a reobrir les llars d'infants, doncs hem hagut de donar suport quan hi ha hagut quarantenes. I al final les dones i els nens dels albergs ja venien traumatitzats per la violència que havien superat, però de cop es trobaven amb aquestes preocupacions de la Covid-19, nous problemes i noves inseguretats, que això ha desembocat en moltes reaccions emocionals. I ara mateix hi ha moltes dones que ens truquen perquè busquen un lloc segur en els nostres albergs, però la majoria d'albergs a Baden-Württemberg estan ja plens i, per tant, hem de rebutjar a dones i nens i les hem de derivar a altres albergs fora de la nostra regió. Per concloure, els nostres problemes principals en els albergs per dones a Baden-Württemberg han estat una manca creixent d'espai als albergs i de llocs segurs per les dones i els nens per aquesta reducció de la capacitat. També la reorganització complexa, que ens ha portat molt de temps i ha estat molt cara, de tots els processos, i també les restriccions imposades per la pandèmia. Gràcies. Gràcies, Andrea. Passem ara la paraula a la senyora Anna Lorenzetti, de Llombardia. Bona tarda, bon dia a tothom. Vull donar les gràcies a tothom que ha participat en l'organització d'aquesta reunió tan important. Tal com ha dit l'Helena Tarifa, jo represento la meva universitat, on imparteixo un curs sobre violències masclistes. És un curs més ampli, però jo imparteixo aquesta part. I també represento aquí la regió de Llombardia gràcies a un memoràndum d'enteniment sobre el tema de violències masclistes i, a més, també represento la nostra realitat devastada perquè segurament coneixeu Bèrgamo, el meu poble, i la Llombardia, i crec que totes recordarem aquelles imatges tan impactants del nostre cementiri i l'exèrcit allunyant els cadàvers de Bèrgamo perquè teníem el cementiri desbordat. Estic aquí per parlar de les activitats que vam dur a terme en la nostra lluita contra les violències masclistes en aquest període tan complicat de la pandèmia. I nosaltres el que vam fer va ser adoptar una perspectiva amb 3 potes. La Universitat de la Regió és una institució pública i educativa i, per tant, té la responsabilitat amb la comunitat d'estudiants i és també una entitat que contracta molta gent. La regió de Llombardia va ser realment el motor en la lluita contra les violències masclistes. Vam enfortir la xarxa d'entitats regionals, locals, com ara les comunitats locals, així com també el sector privat, universitari i els centres antiviolència. De manera, l'objectiu era establir estratègies i polítiques públiques compartides per lluitar contra les violències masclistes. D'entrada, vam dur a terme una acció molt ferma de promoció. En tots els actes públics vam intentar destacar que el missatge de quedar-se a casa era un missatge molt perillós en casos d'abús a la llar. I vam intentar promoure una campanya nacional de línia telefònica, d'un xat gratuït per poder
tenir una conversa amb experts i també vies per demanar ajuda i informació, i vam intentar promoure també com una campanya que es deia "Si ets lliure, pots". Era una campanya per a dones víctimes de violències masclistes en períodes d'emergència, bàsicament per donar informació i suport més concret. Pel que fa a la universitat, vam intentar seguir endavant amb les nostres activitats docents online i vam intentar centrar-nos en la relació entre la violència masclista i les emergències. Vam intentar donar resposta a la necessitat concreta de les nostres estudiants, no només per educar i per formar, sinó també per posar nom a un problema com a problema molt important, fonamental en les polítiques de la universitat, i vam intentar organitzar formacions professionals pels polítics locals i els funcionaris per poder destacar així la importància de mantenir-se vigilants pel que feia a les violències masclistes durant el confinament i les activitats locals. I vam intentar compartir també i adoptar bones pràctiques perquè ens vam adonar que aquestes existien en altres universitats i regions. Pel que fa a la protecció de les víctimes, la regió va intentar donar-los suport financer i també suport a través d'activitats locals. Andrea Bosch ha esmentat la necessitat de tenir espais addicionals, vacants, als albergs. A Llombardia vam intentar donar suport financer als centres antiviolència i als albergs per dones que tenim. I les activitats fins ara no han quedat suspeses gràcies a aquest suport financer. La regió també va intentar involucrar els alcaldes i alcaldesses i les organitzacions locals per identificar noves solucions d'habitatge, solucions temporals d'habitatge, per acollir a les dones víctimes de violència que per raons de salut no podien ser acollides en els centres existents, per exemple, perquè eren positives que tenien la Covid-19. També vam intentar ampliar la disponibilitat de centres alternatius per evitar el confinament amb l'agressor. De fet, aquesta situació podia ser coneguda perquè, òbviament, a través de les diverses vies que teníem disponibles. També vam intentar promoure un memoràndum, una col·laboració amb les farmàcies per donar suport a les dones que podien anar a la farmàcia i demanar una mascareta d'emergència, per així dir-ho. Era un codi, una mena de contrasenya per demanar ajuda. Demanaven la mascareta d'emergència. Fins aquí la meva primera intervenció. Gràcies. Gràcies, Anna. Passem ara la paraula a la Cécile Langlois, que representa la regió d'Alvèrnia-Roine-Alps. És un plaer ser aquí com a vicedirectora del Departament Regional per als Drets de les Dones i la Igualtat d'Alvèrnia, sobretot per aquest acte dels 4 motors per Europa. Aquest departament regional és un servei local del govern nacional. De fet, pel que fa al tema d'avui de les violències masclistes a França, és un servei de l'Estat central que té la competència, tot i que les autoritats locals, les ONGs i les organitzacions locals participen en totes les fases. En aquesta regió tenim més o menys la mateixa estructura, però adaptada a la realitat local. A cada regió hi ha un departament regional per als drets de les dones i la igualtat
i bàsicament hi ha 3 delegats de drets de les dones i igualtat, i tots tenen l'autonomia d'aplicar les polítiques públiques nacionals per lluitar contra totes les formes de violència masclista i promoure la igualtat, que òbviament està relacionat també. En la lluita contra totes les formes de violència masclista, no només s'hi inclou la violència domèstica, però avui em centraré en la violència domèstica. A nivell nacional, per exemple, hi ha una línia telefònica gratuïta, que és el 3919 3919, i una pàgina web on hi ha testimonis, dones que notifiquen els fets i se'ls dona suport telefònic. El delegat del districte o la delegada bàsicament treballa en col·laboració amb el servei local del govern nacional i, a més, hi ha lleis i pressupostos assignats als drets de la dona i la igualtat i, a més, comptem amb el compromís de tots els departaments ministerials. Treballen també en la coordinació de l'acció dels següents agents: les ONGs, els operadors estatals i de serveis, incloent la policia, els serveis que s'encarreguen de l'habitatge i la col·locació de persones sense llar, l'Agència de Salut, i també treballen amb les autoritats locals i municipis com la regió Alvèrnia-Roine-Alps en aquesta qüestió. La delegada vetlla per l'aplicació d'accions depenent del cas. Per exemple, el transport d'emergència i l'habitatge per les dones víctimes de violència no recauen en el pressupost de drets de les dones, sinó el pressupost del Ministeri d'Afers Socials per població vulnerable. És a dir, els recursos específics per dones o aquests centres no sempre s'identifiquen com a espais per les dones, però ens hem d'assegurar que totes les dones víctimes de violència puguin trobar la via per rebre suport. La llei francesa diu que les víctimes no es poden quedar a casa. És a dir, que l'agressor se l'ha de derivar i supervisar per evitar la violència. És a dir, la dona no és qui marxa, sinó l'agressor és qui marxa de la llar. Un exemple de bones pràctiques al districte Grand Lyon és un servei que han establert els treballadors socials i les ONGs. És un servei telefònic de 24 hores al dia quan hi ha un problema amb una dona víctima de violències masclistes. La crisi sanitària va venir 4 mesos després de la campanya de lluita contra la violència domèstica. Del setembre a desembre de 2019, aquesta campanya va augmentar la visibilitat de la violència domèstica i va expressar la necessitat d'incloure la lluita contra la violència domèstica en l'agenda dels actors públics. Quan es va decidir optar pel confinament a França, immediatament es va parar atenció especial a la situació de les dones víctimes de violència domèstica, plantejant un potencial increment de la violència domèstica pel confinament i, per tant, preveient que les dones víctimes estarien atrapades a casa amb els seus agressors i trobarien molt més difícil accedir al suport dels educadors i treballadors socials de manera presencial. Algunes de les mesures nacionals especials en aquesta situació van ser les següents: ampliar les hores d'atenció de la línia telefònica 3919 i aquí les trucades es van duplicar en la primera meitat de 2020 en comparació amb la primera meitat de 2019. Aquesta línia telefònica, que no és un número d'emergència, sinó que és una aliança especial que tenim amb la policia,
I aquí, òbviament, es pot trucar de manera anònima, però també es pot eliminar l'anonimat, es pot trucar a la policia per demanar una investigació i intentar donar suport a la víctima el més aviat possible. Algunes dones també van recórrer a la policia després d'episodis de violència perquè l'agressor seguia estant permanentment a casa i es va permetre que les dones víctimes utilitzessin el l'114, que és el servei d'emergències, i també el servei d'SMS, que generalment s'utilitza per la població amb sordesa. Les farmàcies també van participar en aquesta campanya, com ha passat a la resta de regions. Una altra mesura va ser mostrar i garantir la continuïtat del servei per part de les ONGs i establir noves maneres de treballar de manera telefònica, com s'ha dit a Baden-Württemberg, també a través de xats online i videotrucades en comptes d'aquesta atenció presencial. També es va parar atenció especial a la prevenció de la violència. Es va establir una línia telefònica pels homes violents. El nom era Ne frappe pas, no peguis. I a Alvèrnia-Roines-Alps es va obrir un nou alberg d'atenció per a dones en una setmana durant la pandèmia amb 50 vacants. Les delegades de drets de les dones han d'estar connectades amb aquesta campanya i han de notificar l'augment del nombre de casos i, òbviament, a la meva segona intervenció parlaré de les lliçons apreses. Una bona pràctica també es podria descriure més endavant a la part del debat. Gràcies. Moltes gràcies, Cecil. La segona pregunta clau que teníem i que seria interessant compartir seria quins aprenentatges, quines lliçons n'heu tret i de cara als problemes i reptes de la situació actual. I la segona part de la pregunta seria com podríem col·laborar entre regions per fer front a aquests reptes. I ara la primera en intervenir serà l'Andrea Bosch de Baden-Württemberg. Endavant. He de reconèixer que jo parlaré a un nivell molt pràctic. Jo crec que el tema dels albergs per dones a Baden-Württemberg potser és la mateixa situació en altres llocs. Abans de la pandèmia ja era un problema important perquè hi havia una manca d'albergs. Se m'escolta perquè veig que em vaig entretallant. Com deia, ja era un problema, no hi havia prous vacants per dones i nens, una manca de personal també i, en general, una manca de suport financer i de finançament públic. Però ara, amb la pandèmia, aquests problemes s'han vist agreujats. I al principi pensava en la Convenció d'Istanbul, on s'inclouen potencials solucions a aquests problemes. Em refereixo a la Convenció del Consell d'Europa sobre la prevenció i la lluita contra la violència contra les dones i la violència domèstica. A Alemanya, la Convenció va tenir validesa legal a l'any 2018 i encara hi ha molta feina per fer. Cal finançar o cal una altra estructura de finançament pels albergs de dones a Alemanya, cal augmentar la capacitat, les vacants que hi ha als albergs i el coronavirus ha tingut l'efecte contrari i, a més, cal, com dic, no només augmentar les vacants, sinó augmentar el nombre d'albergs i els espais
per les dones víctimes, no només a Baden-Württemberg, sinó a tota Alemanya. Com he dit abans, tenim 750 espais a Baden-Württemberg, però com a mínim n'hauríem de tenir el doble. Hi hauria d'haver 2.800 espais segons la Convenció. Espero que aquest acte reuneixi els 4 motors per Europa. Hauríem de col·laborar perquè els 4 països estiguin motivats per aconseguir tots els objectius de la Convenció a Baden-Württemberg i a altres països. Cal ampliar el nombre d'albergs per dones i cal un millor finançament i suport a les víctimes de violència masclista. Crec que aquest acte podria ser un bon pas per promoure i sensibilitzar entre els polítics i la gent en càrrecs amb capacitat de decisió. És molt important millorar les condicions en les quals estem treballant. Gràcies. Molt interessant, sí, és la primera passa en aquesta direcció. Esperem que així sigui. Passem ara la paraula a la senyora Cécile Langlois. A veure, lliçons apreses i reptes són dues cares de la mateixa moneda, no? El confinament va ser una mena de lupa de la situació de violències masclistes, incloent el maltractament infantil. I el confinament va destacar problemes socials causats per la pobresa, va destacar també les necessitats de col·locació, d'habitatge, tant en albergs com en pisos. I també va ser una oportunitat perquè les parts implicades parlessin de la violència. A vegades també per parlar del peatge psicològic, del que és l'impacte psicològic. A més del Comitè Regular sobre Violència Domèstica, alguns districtes tenen una unitat especial que estudia els casos més complexes. Això forma part de lliçons apreses i de reptes. Un repte seria mantenir el tema, com l'Andrea Boix ha dit, mantenir el tema en els programes polítics i anticipar la finalització de les mesures excepcionals a través de la cooperació de totes les parts involucrades i dels diversos camps, doncs de la part d'assumptes socials, treball, salut, etc. Un altre repte és donar suport financer a les ONGs i a les associacions que han experimentat amb altres maneres de treballar, de manera telefònica, entrevistes per videoconferència. I al nostre departament també tenim gent dedicada a identificar quins són els punts crítics i ajudar a les delegades de districte a tenir una perspectiva diferent de quins són els punts més crítics en el seu districte. En la meva opinió, un dels reptes principals té a veure amb les polítiques transversals d'igualtat, que a vegades han caigut a l'oblit precisament per la crisi sanitària. Com sabem, la violència masclista està connectada amb la desigualtat i la dominació, i les dones queden especialment afectades per la pobresa i, bàsicament, la pandèmia el que ha fet és agreujar aquest fenomen. Hi havia abans i encara hi ha situacions molt crítiques de pobresa, de dones soles amb fills, prostitutes, i doncs, el confinament, la crisi sanitària i l'emergència de lluita contra les violències masclistes, tot i això, hem de seguir endavant amb les iniciatives que hi havíem llançat abans. Evitar els agressors que són reincidents sobre la violència domèstica, la desigualtat de gènere en el sistema educatiu, com ha esmentat la senyora Nebreda,
la lluita contra les violències masclistes i sexuals a la feina, als mitjans, la igualtat de gènere als mitjans de comunicació, etc. I aquesta feina tan ingent ara sembla menys urgent, però crec que cal prevenir les violències masclistes. Gràcies per l'atenció i estaré encantada de respondre a les vostres preguntes. I si hi ha alguna pregunta sobre els exemples pràctics, les dificultats o les lliçons apreses, cap problema. Gràcies, Cecil. Sí, com has dit, tenim algunes preguntes molt interessants ja del públic. Li passem la paraula a la Núria Ramon ara per a la segona intervenció. Thank you for this question. We have Gràcies per aquesta pregunta. Ens queda molta feina per fer. Una prioritat és seguir sensibilitzant sobre les violències masclistes a la societat i no dirigir els nostres missatges i campanyes només a les víctimes de les violències masclistes. És important seguir enfortint la coordinació interinstitucional, treballar conjuntament amb les administracions públiques i les organitzacions expertes, perquè sense aquesta coordinació no és factible aplicar mesures. També hem de visibilitzar el fet que les llars no són sempre un espai segur, sobretot per a aquelles dones i fills que han experimentat violència masclista, però al seu torn també hem de sensibilitzar sobre el fet que les violències masclistes van més enllà d'aquests espais i tot i que durant la pandèmia han estat espais centrals, precisament per aquesta convivència constant i forçada amb l'agressor, però les violències masclistes adopten formes molt diverses. Hem vist un augment de la ciberviolència per un augment de l'ús de les xarxes socials. També ens hem hagut de centrar en com el context de la violència sexual ha evolucionat durant la pandèmia i com seguirà canviant en un futur. Per exemple, els espais d'oci com els bars o els clubs han tancat i l'oci ha passat als espais privats i, per tant, ja no hi ha professionals ni experts en cas que passi alguna cosa. Però també és cert que els carrers s'han buidat per la limitació a la mobilitat i això ha causat inseguretat sobre possibles incidents de violència masclista i això s'ha de tenir en compte en el disseny de polítiques i mesures. Per últim, per prevenir les violències masclistes hem de seguir lluitant per aconseguir la igualtat de gènere en tots els aspectes de la nostra vida, perquè la millor manera de prevenir la violència masclista és aconseguint la igualtat de gènere i superar la mera igualtat legal o formal. I la crisi de la Covid-19 ha retratat una mica les desigualtats que existeixen a la nostra societat i els moviments feministes han apuntat com aquesta crisi forma part d'una crisi més gran, global, i per tant ha quedat clar que necessitem un nou paradigma i m'agradaria acabar dient que espero que aquest nou paradigma s'apropi a una societat sense desigualtat i un món més just i feminista. Gràcies, Núria. Anna Lorenzetti. Gràcies. No vull presentar punt per punt, però bé, s'assemblarà una mica a una llista el que diré. La primera activitat serà aplicar la disponibilitat de recursos financers, però d'entrada protegir els recursos que ja existeixen. Hem de ser molt honestes en aquest sentit, en un moment tan complicat en què la regió ha de donar resposta a la Covid, doncs és molt difícil mantenir oberta la possibilitat de dur a terme activitats com fèiem abans. Per tant, aquest seria una mica l'objectiu. També donar suport constant als centres antiviolència, com en diem aquí, i junt amb aquests centres antiviolència, els centres pels agressors, hi ha un projecte experimental que començarà a Milà
amb les autoritats locals de sanitat per ajudar precisament a l'altra part de la violència masclista. Òbviament, aquí hi ha un cert debat, però hem de qüestionar també com es perfila la masculinitat i com l'estructura de poder queda materialitzada en una relació desigual entre homes i dones. I la universitat seguirà buscant les millors pràctiques per compartir-les. És una de les activitats més útils i adoptar la lluita contra les violències masclistes com a tema central en la nostra activitat docent. Perquè ara han passat 25 anys de la plataforma Beijing i hem de pensar que la lluita contra les violències masclistes ha de ser un tema que estigui present en totes les activitats. No s'ha de confinar com un problema social o com un problema de salut. Crec que la Cecil ho ha dit, això, que l'emergència no ha creat les violències masclistes, senzillament ha agreujat el fenomen de les violències masclistes presents a la nostra societat. I és per això que cal adoptar aquest tema com un tema central per crear una societat més igualitària en la qual homes i dones tinguin els mateixos drets com a ciutadans. I aquí la xarxa d'organitzacions públiques, el sector privat, la universitat, les ONGs i les regions, cal una cooperació, com l'Institut Català de la Dona, perquè això sigui així. Gràcies. Gràcies, Anna. Gràcies per la intervenció, de totes. Crec que han sortit temes molt importants. El cas és que només ens queden 15 minuts, però val a dir que aquest debat l'estan seguint 140 persones. Per tant, vol dir que és un debat que suscita interès i un tema molt important. I, a més, tenim una participació molt activa al xat, a la plataforma on la gent està seguint aquesta sessió. És una molt bona notícia que sigui un tema d'interès per tothom. Em penso que en els propers 10 minuts el que faré és intentar formular les preguntes que ha plantejat el públic. Algunes són concretament per alguna de les ponents i n'hi ha que són d'una naturalesa més general. I després podem fer una ronda per respondre-les. Per exemple, una pregunta. Quants albergs tenim a Catalunya? Atès que parlàvem dels albergs a Baden-Württemberg. Una altra pregunta. Teniu programes que se centrin en els homes, en els agressors, per fer prevenció de les violències masclistes? N'hi ha que heu parlat d'això. Una tercera pregunta. Després hi ha un comentari que diu que a Xile tenen la mateixa estratègia d'utilitzar un codi com una contrasenya, que seria mascareta 19 a les farmàcies, perquè les víctimes puguin demanar ajuda, en aquest cas al personal de la farmàcia. I hi ha una pregunta sobre la formació del personal farmacèutic, precisament per poder oferir aquest suport de manera ràpida. Una altra pregunta.
si hi ha hagut moltes trucades per part dels agressors en el programa No Peguis, No Frappez Pas. Una altra pregunta seria si tenim dades sobre l'augment de la violència contra les dones amb problemes mentals, amb malalties mentals. I crec que ja està, em penso. No, de fet, hi ha una altra pregunta. Algú afirma que és molt interessant que marxi l'agressor. Això és el que ens ha explicat la Cecil, perquè aquí no hi ha manera de fer-ho, això. I com seria el protocol que segueixen per fer-ho? Molt interessants aquests elements. Doncs teniu vosaltres la paraula. Ens queden 10 minutets per donar resposta a aquestes preguntes. Gràcies. Puc començar jo, si us sembla bé. Els albergs d'emergència doncs, depenen de la Conselleria de Treball, Assumptes Socials i Famílies. Ara mateix hi ha 6 serveis residencials, 38 serveis i 2 serveis d'emergència que estan distribuïts per tot Catalunya amb una concentració més elevada en l'àrea metropolitana de Barcelona. I, òbviament, cal fer un esforç per comptar amb més d'aquests serveis i amb una distribució geogràfica més àmplia. Pel que fa a les diverses campanyes o estratègies dirigides als agressors potencials i a la societat en general, crec que això s'està aplicant i s'estan enfortint. Tenim una prova pilot que se centra en els agressors, que ha de complementar les polítiques de suport a les dones i ara fa un any, abans de la pandèmia, vam dur a terme una campanya dirigida a potencials agressors, també per posar fi a la complicitat que normalment sorgeix en l'entorn de l'agressor i que permet que la violència segueixi endavant. La nostra campanya, que encara estem aplicant, es traduiria com no siguis agressor, no siguis còmplice. Aquestes estratègies i campanyes doncs, van en aquesta línia. I pel que fa a les dades sobre dones amb malaltia mental i altres situacions, jo crec que encara no tenim dades concretes sobre aquests casos. Ara mateix encara no, però sens dubte serà un tema important en un futur. Molt bé. Doncs jo no sé quanta gent ha trucat a la línia aquesta de No Peguis, a la línia telefònica pels agressors, però ho puc buscar i us ho envio després. Tampoc sé quantes dones amb patologia mental han trucat. Jo crec que és un problema interseccional, per així dir-ho. Perquè, clar, és patologia mental més la violència contra les dones i bé, és quelcom que hem de tenir present, però ara mateix no tenim res establert per lluitar contra aquests casos. I pels agressors i el tema del protocol, com he dit, a França tenim serveis locals del govern nacional i tenen un nivell d'intervenció, és a dir, cada districte ha de crear, ha d'elaborar un protocol amb la policia i el Departament de Justícia i, a més, els serveis d'habitatge
i han de col·laborar tots junts per trobar la millor manera to make the perpetrator to make the law bàsicament perquè la llei entri en vigor i es faci efectiva. El que puc fer és enviar-vos el protocol que hem signat a la meva regió, a Alvèrnia-Roine-Alps. Breument, per respondre a la pregunta del xat. Pel que fa a les accions amb els agressors masculins, estem intentant dur a terme projectes experimentals docents i de suport a centres específics perquè es considera un tema molt important. També pel que fa a la formació de professionals, em refereixo a professionals sanitaris en aquest cas. Sobre la pregunta de dones amb patologia mental, honestament no tenim dades concretes i és interessant que no les tinguem. Però cal recordar el període que acabem de passar, doncs en aquell moment resultava complicat plantejar-se les diverses situacions que es podien esdevenir. Però sí que hem estudiat aquesta discriminació interseccional, depèn de si adoptem la perspectiva social o legal, i el que estem intentant és planificar accions concretes en el camp de la vulnerabilitat social, sobretot amb dones gitanes. Tenim un problema molt greu, sobretot als voltants de Milà, però també en altres municipis de Llombardia. I també un altre camp seria la discapacitat. No només patologia mental, sinó també física, perquè amb el confinament moltes estructures residencials i de salut van tancar i van perdre el control. No només a Llombardia, a Sicília, per exemple, hi va haver casos de dones amb discapacitats joves que van acabar embarassades precisament per ser víctimes de violència sexual. Intentem donar cobertura a totes les necessitats, però no ha estat gaire fàcil en aquest període reaccionar de manera àgil a totes les necessitats. Puc afegir una cosa? S'ha preguntat sobre la possibilitat de treure l'agressor de casa. Hi ha una llei a Baden-Württemberg que dona la competència a la policia, quan va assistir a un cas de violència domèstica, la policia pot decidir que l'agressor, home, hagi d'abandonar la llar durant una setmana o 2 setmanes. De fet, ha d'entregar les claus a la policia de manera que la dona tingui temps de decidir com vol procedir. I en aquest període entren en joc els serveis d'assessorament perquè ella tingui tota la informació necessària i pensar-se si vol quedar-se on és a dir, en el pis on havia viscut amb la seva parella o no. I també pot pensar-se... És que no conec la paraula en anglès. És a dir, si vol aspirar a que l'home no se li permeti apropar-s'hi, és a dir, per parlar-hi, trucar-la per telèfon, etc. Un ordre de distanciament, entenem. Aquest és un instrument molt útil a l'hora de treballar amb els agressors
I sé que quan s'han utilitzat aquests mètodes legals, bé que han augmentat les xifres durant la pandèmia. Pel que fa a la prevenció, puc dir que tenim molt poca cosa pels homes. Sí que hi ha algunes formacions socials, però sovint és un jutge que força els homes o els obliga a anar a aquestes formacions i ja és massa tard perquè la violència ja ha tingut lloc. I també hi ha programes escolars per impartir cursos a diversos nivells sobre relacions saludables, etc. Però tot això són iniciatives locals que no tenen una cobertura nacional. I pel que fa a les dades, tenim un problema greu. Vam fer una enquesta en què demanàvem a les dones que havien patit violència masclista la primera onada de la pandèmia. El problema és que les xifres no són comparables a altres enquestes que hem fet a Alemanya i encara hem d'esperar per conèixer millor el que va passar durant la primera onada. Moltes gràcies, Andrea. Moltes gràcies a totes. Hi ha més preguntes, però dissortadament ja no ens queda temps per donar-hi resposta, però segur que l'organització en prendrà nota d'aquestes preguntes. Espero que no sigui l'última vegada que tenim aquesta conversa i que puguem seguir parlant sobre els reptes i com fer-hi front i seguir col·laborant en el marc dels 4 motors per Europa, sempre lluitant per l'erradicació de les violències masclistes. Arribem al final d'aquesta sessió. Moltes gràcies a tothom. Tenim 180 persones connectades seguint aquest acte. Em sembla una quantitat significativa de persones interessades en aquest tema. Moltes gràcies a tots els assistents per haver seguit la sessió. I ara dono la paraula a la Laura Martínez, que és la presidenta de l'Institut Català de la Dona i que farà unes paraules de comiat d'aquest acte tan interessant. Gràcies, Helena. Gràcies a totes per haver estat aquí avui. Espais com aquest són importantíssims per avaluar conjuntament els canvis pels quals passa la nostra societat i per compartir millors pràctiques. Perquè aprendre les unes de les altres i generar coneixement conjuntament és clau a l'hora de superar aquesta crisi. És un plaer que ens haguem pogut reunir avui. Ha estat una gran oportunitat per veure la diversitat en les polítiques de gènere i les mesures per lluitar contra les violències masclistes. Des de l'Institut Català de la Dona esperem poder seguir avançant amb els contactes i les aliances que s'han establert avui aquí. Valorem l'oportunitat que ens han ofert els 4 motors avui perquè per erradicar les violències masclistes cal crear una xarxa de suport i solidaritat. La història ens ensenya que hi ha actes importants que generen canvis significatius. La crisi de la Covid-19 podria tenir molts efectes diversos. Podria suposar una transformació de la nostra vida i podríem replantejar-nos les nostres prioritats com a societat. Aquesta crisi ens ha mostrat que només superarem la pandèmia i qualsevol amenaça futura si invertim en la promoció dels drets humans, de la igualtat de gènere i la sostenibilitat. I ara és el moment de treballar conjuntament per transformar la nostra societat, per canviar l'explotació i les desigualtats i buscar un món inclusiu. Per últim, vull donar les gràcies a tothom per la feina feta i vull animar-vos a seguir treballant amb la mateixa dedicació i esforç. Moltes gràcies.